El municipi de Ginestà veurà reduït el seu nombre de regidors de 9 a 7 en iniciar la nova legislatura que durarà 4 anys més. Aquest és el gràfic per veure quina és la causa d'aquesta conseqüència. En l'última legislatura, el passat 2011, concretament el 22 de maig, la població era de gairebé 1.000 habitants i pertocaven, per tant, 9 regidors. En els últims 4 anys, la població s'ha vist disminuïda a 819, per lo que la distribució de regidors passarà de 9 a 7. Roger Font, Ribera Ebre, Televisió, Ginestà.